abusos laborals al món universitari. I avui m'agrada molt posar-ho sobre la taula amb dos professors d'universitat per poder-vos preguntar si vosaltres, Montse Nebrera, tu has viscut mai casos d'assetjament sexual, laboral? Jo he viscut particularment un cas propi. O sigui, ho has patit tu? Sí, fa molts anys. Durant el temps en què estava fent la tesi doctoral, fa tants anys com l'any 88, o sigui que imagina't. I vas patir un cas d'assetjament per part d'un professor? D'aquest tipus de situació en la qual tens la sensació de que potser has fet alguna cosa que no està bé i que més que pròpiament un assetjament sexual és una sensació d'obsessiva compulsió de control sobre la teva persona fins que vaig tenir que canviar de director i en el fons allò va motivar la meva sortida de la universitat i tot s'ha de dir. Jo sempre soc molt providencialista, no? I penso que la meva vida de després, en part, va ser aquella sortida en aquell moment i, per tant, la vull recordar com que era una cosa absolutament desagradable, que tant de bo s'erradiqués de totes les dinàmiques universitàries i de laborals en general, però que a mi particularment la vull veure des d'un punt de vista de que les coses que al final m'han passat són bones. Per tant, mira, avui hem convidat la psicòloga, professora de la Universitat Rovira i Virgili, la Bàrbara Biglia. Senyora Biglia, molt bon dia. Bon dia. Gràcies per venir. A vosaltres. Això que acaba d'explicar la Nebrera, d'alguna manera em respon la primera pregunta que jo li volia fer. Jo li volia fer, això està passant ara, no havia passat abans? Per què ara surten tants casos? Però clar, la Nebrera ja ho ha contestat. Ella, perdona, no ho vas denunciar. Vas callar i vas pensar que havies fet alguna cosa malament. Vaig tenir la sensació de que la gent, quan intentava explicar de què anava, no acabava d'entendre i dic, escolta, he dicho otra cosa. Bàrbara, canvien de... Què ha canviat ara? Ara ha canviat que les dones ja ens atrevim a denunciar? Segurament. Això és un primer element. O sigui, hi ha més reconeixement de lo que són les violències de gènere i les violències sexuals. També hi ha més recursos, hi ha més serveis i hi ha més exemples. És molt més públic i també hi ha una legislació que, en part, per exemple, en aquella època encara no hi havia la llei sobre violència de gènere, ni tan sol, o la de violència masclistes. Avui en dia hi ha els protocols, etc., que no solucionen el problema, ja suposo que ho parlarem després, però que sí, com a mínim, són un element que et fa veure que no és culpa teva, o no completament. Encara que sigui així, per una qüestió d'educació, per una qüestió de relacions, és molt difícil fer aquests reconeixements en què tu consideres que no has fet absolutament res. I doncs tendim a pensar que alguna cosa hem equivocat nosaltres també, i per això també hi ha més dificultat. I que hem normalitzat, jo crec que ara hem deixat de normalitzar comportaments d'abús de poder, que en una època ens semblaven normals. Els hem deixat de normalitzar en part, perquè la universitat, de totes maneres, és un espai superjeràrquic, superestructurat i molt feudal. Sí, feudal i neoliberal al mateix temps. O sigui, té el pitjor de tot, no? O sigui que... És que té raó la Bàrbara quan diu que s'han superat en part. És a dir, jo ara fa 10 anys, més de 10 anys que estic a la Pompeu Fabra, però jo vaig estar a la Blanquerna, per exemple, on vaig fer el doctorat, que és on ara sembla que hi ha hagut el cas que ha tornat a destapar tot plegat. Sí, s'han presentat 4 denúncies contra un professor de la Blanquerna que avui hem sabut que ha estat acomiadat. I aquí va el tema, és a dir, aquí anava jo, és a dir, avui sabem que ha estat acomiadat i quant de temps no ha passat des de que allò va començar a ser tema, no?, internament? Això que deia la Bàrbara dels protocols. A mi és una cosa que cada vegada que sento protocol, i no és protocol d'aquells dels esdeveniments, els protocols, em ve un calfred, no?, perquè dic, ostres, sempre hi ha com aquella espècie de cambra protectora, no, hi ha un protocol, s'ha de seguir el protocol, però el segueixen, no el segueixen... El protocol, clar, en el fons són les eines que tenim per prevenir, per perseguir els casos. Són útils? I són útils en aquests casos, perquè en aquest cas, per exemple, aquesta universitat, jo crec que els hi ha fet mal, al final, acabant prenent aquesta decisió tan tard, per dir-ho així. Què deia el protocol davant d'això? Segurament s'han de prendre unes... Tu dius que han actuat tard. No ho sé, és a dir, ho haurem de veure. Segurament s'han de prendre unes mesures que siguin també respectuoses amb allò que en diem la presumpció d'innocència, els procediments han de ser escrupulosos, perquè hem vist després en l'àmbit polític que hi ha hagut vegades, hem parlat moltes vegades de l'Eduard Pujol, doncs
que una denúncia que es veu que no és, doncs acaba comportant un final d'una carrera. Per tant, saps que és escrupolós, però sí que és veritat que dins de la universitat el punt de l'opacitat, sigui universitat pública o privada, i d'aquest manegar el poder des d'un nucli molt central, segueix sent, no? És a dir... Bàrbara, són efectius els protocols? Els protocols no són efectius, però els protocols marquen, a nivell simbòlic, han produït un canvi. O sigui, el fet que hi hagi un mínim de reconeixement de protecció ha produït un canvi i fa que moltes més persones es senten amb la capacitat de denunciar o de fer públic el que li ha passat. En aquest sentit, jo crec que han sigut útils. Ara, fan llacunes per totes bandes, ara s'ha creat un nou protocol marc i les universitats encara han d'adaptar-se a aquest protocol perquè s'ha fet al febrer, s'ha publicat a final de febrer, em sembla. Doncs, òbviament, s'haurà de fer encara molt de camí i s'haurà de veure com funcionarà aquest protocol marc, però hi ha un problema bàsic que el que s'està enfocant és molt als casos particulars sense canviar les condicions que fan que aquests casos es puguin produir. I doncs és una mica com si en el cas de la sequera de l'aigua, doncs mira, pensem com racionem l'aigua aquest estiu. Fantàstic. Això ens pot servir per no perdre tota la collida, però al mateix temps no farà que el proper any tindrem el mateix problema, etc. I això, m'interessa molt això. Quines són aquestes condicions? Diu, es fa sense canviar les condicions que fan que això passi. Bueno, les condicions són culturals, socials, estem en una societat cis heteropatriarcal i això és la base fundamental d'aquestes condicions. Doncs s'ha de canviar una cultura tant a nivell social completament i després, dins del context universitari, per exemple, hi ha molta precarietat. La precarietat laboral fa que les persones, per exemple, alguns d'aquests últims casos que han sortit són per part d'estudiants de doctorat, que són persones que estan treballant i són reconegudes com a estudiants en molts casos, doncs és una situació ja precària de per si, que no tenen sou fixes i que saben que la possibilitat de seguir treballant a la universitat depèn també de les persones que són superiors a elles. I això, clar, és una cosa que fa que la dependència sigui real i no solament simbòlica. I les dues parts saben d'aquesta dependència, per tant, es produeixen aquests casos d'abusos de poder, que poden derivar en assetjaments sexuals, també. Però jo és que la sensació de que, a veure com ho explico, la sensació de que t'han de protegir per ser dona. És a dir, quina va ser la meva reacció? Probablement jo no podia continuar allà, però jo tinc una vida professional que jo puc fer. Per tant, a mi ningú m'ha d'explicar que jo em guanyaré la vida, que jo sortiré endavant i tira milles, no? Aleshores, és a dir, els protocols tenen una voluntat de protegir que d'alguna manera acaba dient que la dona és vulnerable. I aquesta és la part que a mi em produeix rebuig. No sé com explicar-ho. No tothom és igual, ja ho sé. Entenc que et produeixi rebuig la sensació que ens han de protegir, però la realitat és la que és, Bàrbara, no? Però entens el que vull dir? És una cosa contradictòria. Jo crec que hi ha una cosa que és molt important en el nou protocol marc, que és que, per exemple, la persona que ha sofert la violència ha de decidir si vol que es tiri endavant la denúncia i el procés o no. O sigui, reconèixer l'agència de les persones que estan patint una situació de violència és fonamental. I òbviament, no s'ha de fer una actitud paternalista de protecció de les víctimes. A mi no m'agrada la paraula víctima perquè justament li treu l'agència, com estàs comentant, però una cosa és això, l'altra és deixar-la en defenses. I per això jo crec que el que s'ha de fer és canviar les condicions que fan que això es produeixi, que no és protegir a les persones, sinó és evitar que hi hagi aquestes discriminacions i violències. I sobretot, Bàrbara, perquè abans el Toni deia que s'havia actuat amb lentitud, que és una cosa que tenim aquesta sensació de que s'actua, els processos tiren endavant, però d'una manera molt lenta. Això fa que moltes víctimes no denunciïn, no? Perquè pensen, això és un dels no en trauré factors. Res, anirà per llarg. Altres factors són que, primer de tot, que els drets i l'existència dels protocols està encara molt poc coneguda dins dels espais universitaris i els drets que tenen al respecte no es coneixen molt bé.
òbviament, el fet que els pocs casos que han arribat, que la majoria en els últims anys ha augmentat moltíssim, els casos que han arribat a ser denunciats. Òbviament, el fet que vagin tan lent també fa que la gent no denunciï. Especialment perquè és un espai on a vegades la gent està de pas. O sigui, especialment l'estudiantat va canviant, òbviament. I si tu estàs al teu tercer o quart any i dius, bueno, ara em posaré en un procés que trigaré 2 o 3 anys, prefereixo sortir i canviar. Clar, vull donar una dada que abans no l'he dita, Bàrbara, que és que en els últims 5 anys les universitats catalanes han obert més de 150 expedients acadèmics. 150 expedients per assetjament sexual i laboral als seus centres. Han estat investigats 33 professors. De fet, ahir la consellera Tània Verge deia que estan treballant per tenir un cens únic de totes les universitats, certificar-ho. En un any 150 és una barbaritat. És a dir, i això que som conscients, fruit del que dèieu ara, dels processos i de mil condicionants, que encara no es deu denunciar tot el que passa. És a dir, per tant... No es denuncia tot el que passa, Bàrbara. Això és la punta de l'iceberg, simplement. Probablement aquests casos, no sé per quan haurem de multiplicar-los, però no per números petits. Doncs Bàrbara Biglia, ella és psicòloga, és professora de la Universitat Rovira i Virgili. T'agraeixo molt que hagis vingut, Bàrbara. I qui ens estigui veient i pateixi una situació semblant, des d'aquí animar a que denunciïn. Bueno, animar sobretot a que busqui suport, que tingui bones relacions amb amigues, amb gent amb la que es pot recolzar, i si després decideix denunciar, ho pot fer. Si decideix no denunciar perquè no és el seu moment, o no es sent prou fort, o no té les condicions, no s'ha de culpabilitzar per això. Doncs la qüestió no és que qui estàs patint una violència denunciï, sinó sobretot que la comunitat universitària, que moltes vegades sap d'aquests casos, no permeti que això passi. La responsabilitat no és solament de les persones que directament estan exercint aquesta violència, sinó és de tot un sistema i de tota una comunitat que permet que això passi. I que no es tapi. Doncs jo trauria la responsabilitat de qui està sofrint la violència per assumir-la col·lectivament. I, a més, pensa que també hi ha violència comunitària, hi ha violència institucional, hi ha revictimització, o sigui, això és el que hem d'enfocar d'una manera, jo crec, directa, clara i fort. Bàrbara Biglia, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, de veritat, molt bon dia. Avui és el dia dels museus i per això